Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Dir una vegada de que València li dedicarà un carrer, que jo penso que està en tràmit, m'he pres, i bueno, pues ahí estem, con Cartier. Per fer un poc de transició, a mi m'agradaria saber, perquè ja hem parlat de prou col·leccions, hem parlat dels inicis, a mi m'agradaria parlar un moment del sistema d'organització, perquè, clar, el sistema de treball dins de tanta immensitat ara pot ajudar la informàtica, però a mi m'agradaria fer un poc de retrospectiva de com s'ordena tot, com es va a poc rellegint, connectant, etc. Quin ha sigut el mètode de treball de tots aquests anys? I com ha anat canviant, suposo. Sí. Pues mira, és una bona pregunta, perquè el mètode de treball, com tu dius, ha canviat respecte als primers anys. Ara és més la informàtica, que ha ajudat moltíssim, és fonamental, però jo al principi, degut a aquestes notes que tenia en els llibres, anava notant tot allò, el més curiós, o el contingut, o un poquet en anàlisi de l'obra en qüestió, no? I aquestes notes són les que després ens serviren per a classificar-les i de dir, bueno, pues mira, en este llibre, per exemple, pues no sé, la València prohibida, pues tinc així les prohibicions, tinc el no sé què, tinc el, bueno, per capítols. I entonces ese no te va a ser com a base per a escriure després. I després primer escrivia a màquina d'escriure. Recorde que les primeres escrits van ser a màquina d'escriure, jo escrivia molt de pressa, i després l'ordinador me va facilitar molt ese món. Quan apenas estava a internet, però sí que l'ordinador me servia per a aquestes anotacions que eren, diguem, els preliminars de qualsevol obra. Un apunt més és quan la biblioteca va creixent, n'hi ha alguna forma de fer-se sistemàtic també, no? O de la búsqueda deu ser sistemàtic, perquè entres en un món tan gran que pot arribar a ser caòtic si no n'hi ha un cert ordre. Com t'anaves guiant en les noves adquisicions o en les noves... Pues, anem a veure. Jo la biblioteca la tinc en casa la majoria. Així en l'estudi tinc el que vas baixant i més, però els tinc classificats per exemple, pues una classificació un poquet sui generis que me serveix molt. Per exemple, obres de, no sé, erotisme. Pues tinc tot el meu infernet d'erotisme. Obres sobre València, València ciutat, pues tinc folletets, llibres, en fi, tot. Tinc també una separació de les obres més antigues, les més valuoses econòmicament. Per mi totes són valuoses, tots els llibres diuen alguna cosa i per mi valen, no? Però n'hi ha obres que són més cares per la seva antiguitat o per el que tracta i demés, que això ho tinc perfectament posat en unes prestatgeries en vidre per a conservar-les millor. I això és el meu mètode per a trobar. Però quan a vegades estic buscant una obra i no la trobo, em torno boig, perquè és que són 11.000 llibres. A mi jo estic sol per a tota l'administració de la meva biblioteca. I clar, suposo que en una biblioteca pública ho tenen tot, allà en la seva etiqueteta i tal. Jo tot el que faig és posar els meus llibres en cada una de les obres, numerar-les i posar-les en un programa
d'internet, no, d'internet, no, de totalment d'informàtica, no? Però, clar, després per trobar-la, perquè jo no puc ser estant tal o estar en... No, no, sinó per el tema ser més o menys on està. Tinc llibres, per exemple, Vides de Sants, que també és una font d'informació molt bona, a vegades un poquet idíl·lic, no? Però pues, vaig a on tinc tots aquests llibres. No? I ahir pot conviure un llibre que sigui del segle XVI en un del segle XX. Perquè com tracta del mateix tema, doncs el tinc juntet. Parlant de coses úniques, parlem un poc també de l'himne de Serrano. Sí, això va ser una troballa. Jo quan vaig col·laborar en els llibres que vaig haver de traure quan el centenari de l'Exposició Regional Valenciana, i ahir teníem que fer un treball sobre l'himne de l'exposició, i jo dic, en algun moment me preguntava, en algun moment la traducció al valencià que mos ha arribat fins a els dies, no sé, volia saber jo un poc perquè quan era el moment, perquè fins i tot en el 1909, que és quan l'exposició, pues estava l'himne en castellà, i bueno, pues me va resultar un poquet engorrós perquè vaig estar en l'Ajuntament, vaig demanar el llibre d'actes i bueno, pues, vaig mirar totes les festes, totes les actes que n'hi haven, però vaig arribar a un moment, que no sé si era 1930 o així, que uf, va ser una sorpresa, perquè ahir se dia, en l'acte d'aquest any, se dia que el Maximilià Tous s'havia presentat a l'Ajuntament per encàrrec de l'Ajuntament ja en la traducció de l'himne. Era quan tot el valencianisme, tot el que era el llenguatge i la senyera i tot això estava molt efervescent, no? I, bueno, pues, efectivament el vas trobar i detalla com se va presentar este home allí i en el Saló de Ple de l'Ajuntament, en tota la corporació municipal, pues, va llegir. I diu que la gent emocionada s'alçant tots aplaudint al poeta i bueno, i en la pròpia acta de l'Ajuntament està transcrit l'himne en valencià. Que de fet hi haurà gent que no sabrà que la versió original és en castellà, perquè la versió que tot el món escolta i canta és esta. És esta. Per això jo li vaig donar tanta importància a la troballa esta, no? Clar, en un principi se va fer en castellà, això de les glòries a Espanya, no sé què i tal, però que ell... suposa que el govern municipal dels anys 30 i tot això, con tota l'efervescència que tenia el regionalisme i sobretot lo de la senyera i tot, que li fan un homenatge a la senyera, pues va dir, és que l'himne, si volem que siga la consagració de l'himne regional o l'himne de l'exposició, pues té que ser en valencià. I suposa que li encarregarien a ell, i és quan se va presentar i ho va llegir. A mi m'agradaria que després de... que ara hagin passat més de 10 anys d'aquest centenari, on es publicaren tres volums enormes. Un d'ells era el facsímil de la revista València. Sí. Després n'hi ha una quantitat de fotografies també i d'anàlisis. Una pregunta que m'agradaria que desenvolupares. La pregunta és: ¿és lo més gran que li ha passat a València a l'exposició regional en la seva història? I la segona partida d'ahí és, sí que m'agradaria que després d'estudiar-la tant feres un resum de què fou. Vaig ser d'un punt de vista de a veure, perquè sabem lo que fou a nivell científic o a nivell social, no? Però m'agradaria que tu contares la història, sí, pues, de l'exposició. Sí, efectivament, l'exposició regional valenciana de 1909, fins a aquest moment, en el segle XIX, s'havien fet exposicions regionals, però molt, molt modestes. S'havien fet pues, l'exposició de motors, en fi, però esta va representar el modernisme.
va representar passar València d'una ciutat, no sé, com tintes rurals i una ciutat més antiga, més del segle XIX, a el segle XX. És el, va representar un abans i un després, inclús en la qüestió d'urbanisme. La qüestió d'urbanisme perquè, com sabeu, se va implantar en la part de l'Alameda, tot el que és precisament ara el districte que se diu de l'exposició, i això va supondre de que la gent, si abans de l'exposició dia València de dins i València de fora, però no València de fora, sinó que era com si foren l'Arrabal de València o la part més junta i tal, pues això va suposar que València crisquera cap a aquesta part de l'Horta Nord, no? I bueno, pues, tot això va tindre una gran repercussió en primer en el modernisme, en el modernisme per totes les coses que s'exposaren allí, s'exposaren coses molt modernes com l'escala mecànica, per exemple, que era impensable, això no l'havien vist en la vida, s'havia vist en Nova York o en París, però no així a València. El transbordador que iba des d'una part a l'altra del riu, les construccions que es van fer com és el pont de la Passarel·la o el propi Palau Municipal, Tabacalera, per exemple, que ahí se va posar tota la secció d'indústria. En fi, tot això va donar peu a que la gent ja pensara més enllà de lo que era la pròpia circunvalació de València i traspassar el riu en vistes a viure i a veure una ciutat que estava en plena expansió. Això jo crec que és la qüestió més important. Primer, la modernitat que va donar l'exposició, la visió de l'exposició. Després, va ser fonamental el que allí es posaren multitud d'empreses valencianes, però empreses valencianes que potser tenien una botiga i deia el gran bazar de no sé què i tal, i ho posava pues, els seus productes i també va ser tot una alternativa comercial que se va donar a conèixer en tota Espanya. Pues, bueno, pues, jo penso que la repercussió va ser primer la modernitat per les coses que allí s'exposaven, després en la qüestió urbanística l'expansió cap a la zona nord de València i sobretot la part comercial que va ser, encara que diuen que, bueno, sí que va dir que van tindre un dèficit i per això se va fer un any després l'exposició nacional, no? Per a compensar un poquet i la gent i tal, no sé què, però bueno, en definitiva, jo crec que va ser un canvi brutal 1909 i cap avant. En el llibre contes la història de com s'arranca en l'Ateneu, en Trenor. Si pots fer 5 cèntims de com s'arranca una idea així, eh? Sí, anem a veure un dels grans impulsors que duda cap que va ser Trenor. Trenor va ser fonamental i va ser fonamental tota la societat valenciana, sobretot la societat més comercial, més emprendedora. Jo crec que ahí s'aunaren un conjunt de gent que anava des dels comerciants fins a els arquitectes. Va ser fonamental institucions, ja no unes institucions públiques, sinó institucions privades, com era l'Ateneu Mercantil. L'Ateneu Mercantil va ser el gran impulsor on s'anuaren tots els esforços, les reunions i demés, i Trenor, vamos, una visió totalment moderna, va ser el que aunar o reunir a tota aquesta gent que eren amics, molts eren amics, i ahir s'ajuntaren una comissió importantíssima, però una comissió importantíssima que jo tinc que dir que també va tindre repercussió en el món de l'esport, sobretot el futbol. Els primers partits de futbol se vegueren a la gran pista, i això és una,
una qüestió a tindre en compte. Jo parlo de la història de, del Llevant, per exemple, que estava jugant en els pobles marítims, però que a través de l'exposició se va donar a conèixer molts equips que després s'unirien en el que avui és el València Club de Futbol, 10 anys després. Vull dir que tot això, el Bar Torino, el mític Bar Torino del València Club de Futbol, que estava una sucursal en la pròpia exposició. Jo tinc el dubte o el pensament de si les primeres reunions a lo millor de formar un equip així que era en València, en la ciutat, pues se donaren en la pròpia exposició, perquè ja existia, allí va jugar en la gran pista un equip que li dien València Futbol Club, sí. Futbol Club. Que és un antecedent. És un antecedent. I en la revista València, de la revista oficial de l'exposició, se ve una fotografia d'este València, no? Pregunta de nota, igual no me la sap respondre. A veure. A parlar del Bar Torino baixada de... Bueno, carrer Barcelonina baixada de Sant Francesc. Crec que en una altra època ixa cafeteria també es va dir com a cafeteria Nove Jarque. Bueno, ahí sí que tinc molt que parlar. No sé si sabeu que jo va ser el descobridor del verdadero emplaçament del Bar Torino, al qual vas titular Kilómetro Cero de València. El Kilómetro Cero de València, jo faig la investigació i la presento en el club, concretament en la fundació, me pareix que va ser, eren 7 o 8 folis, que tinc els originals, i, clar, se queden bocabadats, perquè fins a aquest moment estava considerat el Bar Torino com que estava en el carrer Barcelonina, però que jo vaig demostrar que no, que mai en la vida havia estat allí, perquè havia jo vist guies, havia anat a l'arxiu municipal a veure tots els padrons i tot això. Bueno, tot el que vaig demostrar on estava el Bar Torino, que és en la baixada de Sant Francesc, desapareguda baixada de Sant Francesc, que ara mateix forma l'àrea de la plaça de l'Ajuntament, i vas concretar el punt exacte, però demostrat en planos i tot, i vamos, això va ser el motiu per a que el club, en un acte de fa 7 anys o 8 anys, és que no ho sé ara, no, prou menys, pues que anarem allí. Jo vaig fer un parlament, vas dir és efectivament la demostració del punt, i ahí se va posar la placa que està actualment ara. Me'n recordo que vingueren tots els jugadors, hi van milers de persones, perquè va ser un acte públic que se va fer, molt emotiu a més, i bueno, pues vas demostrar que el Bar Torino mai havia estat en el carrer Barcelonina, sinó que estava en la desapareguda baixada o davallada de Sant Francesc. En l'acte al que fa referència crec que és el centenari del club, el del 18 de març del 2019. Sí, jo vaig estar també perquè vaig estar convidat, i efectivament per a mi és una emoció increïble, perquè clar, cada vegada que passe per allí pense, mira, esto porta part de mi, no? Una part important. Inclús la llegenda que està escrita en el piso i tal, és la que vaig proposar jo en el meu informe. Dir, aquí estava el Bar... I bueno, pues, quan se va fer el centenari, pues, la emoció molt gran de veure antics jugadors que estaven allí, en fi, molt bé. Ahir de Miquel Nadal també estava, no?, en tot això. Sí, bueno, ell diu que sí, que ell havia dit alguna cosa, no sé què i tal, però jo no conec a Miquel Nadal en persona, però realment el que va fer en l'informe i va demostrar en planos i també en padrons, perquè me vas consultar tots els padrons per veure si Nove Jarque estava en alguna vegada en el carrer Barcelonina, i no. I inclús vas adjuntar totes les còpies dels padrons, o sigui que vas fer un informe exhaustiu de lo que era aquell punt, que ara s'ha posat un punt de referència per al valencianisme. I ara la pregunta de nota. Eixa cafeteria Nove Jarque, que també és Bar Torino, crec que ha aparegut a algun lloc com a Horchateria Nove Jarque. I Nove Jarque és el segon cognom de Joan Montleón, que també era horchater. Sí. Anem a veure. Joan Montleón el conec, tinc l'honor, la satisfacció de tindre el seu arxiu fotogràfic,
perquè quan va morir se va vendre o bueno, no sé, i jo el vaig agarrar, he tingut també amistat en ell, bueno, una amistat relativa, però una vegada li ho vaig preguntar i ell deia que sí, però no estava molt clar. No estava molt clar si era un familiar, si era un... Però l'orxateria, com sabeu, estava en l'Avinguda de l'Oest i que resulta de que no sabia molt bé si era directament el familiar el que tenia el bar Torino. Que, per cert, tinc que dir, que això tampoc ho sap la gent, que Torino és degut al vermut. Al vermut, que en aquest moment estava molt, molt, molt en moda, vermut Torino... I suposa que com avui ocorrís en una casa de refresc com la Coca-Cola o en, pues, li diuen, oi, si poses el nom de Torino te paguem tant i tal, i bueno, pues, com avui en dia potser posarien un toldo o posarien m'entens, en una marca, pues, això va passar. Jo precisament tinc una en el Levante, crec que vaig publicar un article diguent el València se fundó junt a un vermut, o sea que això també. Aleshores no podem demostrar si el naixement del València Club de Futbol està relacionat amb Joan Montleón, perquè ell en les seves cançons d'Espavesos sí que parlava de la xateria de la Baixada de Sant Francesc. Sí, de fet en un documental que va fer a punt, bueno, una de les productores, jo vaig participar i van emanar allí al punt on estava la orxateria, en un dels familiars, en un cosí, me pareix que era de Joan Montleón, i també se va comentar això, però no queda clar. Ara, sí que queda clar que el nom de Novejarque anava lligat al bar Torino. Jo voldria fer referència sobretot també a dos punts importants. El primer és el gran descobriment de redescobriment del cementeri de València. Ah. I dels 7 cementeris que hi ha. Això, si tinc entès, comença en un encàrrec de la regidora Lourdes Bernal. Exacte. I que de repente entres allà i és com una valoració del cementeri que mai s'havia tingut, jo crec que també per la zona on està el cementeri, perquè el sud de València sempre és més desconegut que el nord, i aleshores, a partir d'ahí, se posa en valor no només les mausoleos que n'hi ha, sinó també algunes curiositats del còlera, o, no? Si podries fer 5 cèntims de... Sí, pues, mira, per ser just, el professor Miguel Ángel Català trau un llibre, que el cementeri és un llibre gran, referís al cementeri de València, que ja posava en valor, pues, tot l'art, la història que allí se contenia. I a partir d'aquest llibre, que va ser un any abans de que jo començara con la meva ruta, la meva investigació, efectivament fa l'encàrrec la regidora de cementeris, que era Lourdes Bernal, i jo descobreix un món ahí increïble. A més, un viver de notícies, d'informació, d'algo que jo dic, bueno, però és que este home està així i ningú ho sap, ningú s'ha recordat d'ell i tal. Bueno, pues, això va ser el motiu perquè jo m'apassionara per la qüestió del cementeri, que tinc que dir que ja portem 10 anys, a la ruta ve cada vegada més gent, jo la faig d'una forma desinteressada, la faig una vegada al mes perquè si no estaria sempre allà en el cementeri, perquè d'associacions i de pobles me diuen, oye, tota la ruta i tal. Bueno, pues, què passa? El cementeri és el gran desconegut fins a fa uns anys, i jo tinc que dir que el cementeri és història, la història de 200 anys de València està allí, és art perquè allí estan els millors arquitectes, els millors escultors, estan allí que posaran la impronta, no? El seu treball allí en les escultures i els panteons, i després biografies, i després, com tu dius, anècdotes que són el cas que descobrisses. Mira, l'altre dia, per exemple, vas descobrir, bueno, des d'un germà de Pío Baroja, pues ningú sabia que estava allí, i jo conte, vaig descobrir, per exemple, Tomàs Price, el fundador del Circo Price, importantíssim, un home a nivell internacional,
Està en València. Per què? Perquè va estar en València, suposo que en el de circuit del circ, i resulta que va morir així. I allí està soterrat en un nicho, però que després n'hi ha històries que, bueno, inclús el misteri del cementeri també, la història del nicho 1501, que a mi m'apassiona. Això és una cosa que m'apassiona, és una pel·lícula. Sí, el 1501 és una història de mort i de mort increïble, increïble. La protagonista, Emília, i ell era un actor de teatre que li deien Vicent, Vicent García Valero. És una història, és una pel·lícula. A mi m'agradaria que algun productor d'una pel·lícula agarrara la història, que jo tinc publicat el llibre, perquè vaig tindre que publicar després de contar-lo tantes vegades, i ara ja n'hi ha gent que deixa inclús flors en el nicho d'Emília, no? Ell està soterrat en Madrid, que això va ser també un descobriment que vas fer després, no? Però que una història apassionant on ell viu rodejat de la mort, també, i sobretot de la sort, que és el final de la història. O sigui, no vull anticipar, però que, bueno, el meu llibre conté tot. I, bueno, parlaríem del cementeri, parlaríem no un programa, sinó dos i tres. Ja que ens estem posant en plan creepypasta, la història, crec que és el carrer Manyans, la barberia, sí, que anava allà. Sí. Parlem d'això. Sí, sí, mira, l'altre dia, per exemple, va sentir a una xiqueta, una guia, que estava, diguem-lo, a turistes i tal, estava allí, jo passava per allí perquè és el meu pas natural, i jo me reia i vaig continuar perquè a vegades digo en coses fantasioses. Bueno, això ho vaig descobrir jo en un manuscrit que vaig comprar jo d'un tal Viñeque, que és un home que jo no sabut mai qui era, qui és, va descobrir algo, però molt poquet. Bueno, però la informació és que en aquest manuscrit ell refereix festes de València, perquè ell va estar 2 anys a València, era de fora, i resulta de que conta una història de dir, així, resulta de que n'hi havia una casa en el carrer Mayans, els Cerrajeros, que n'hi havia una barberia que la gent entrava i alguna no eixia. Clar, això dona peu a que moltes informacions a lo millor errones, perquè d'ahir s'ha passat a que no sé què en la casa, que no sé què passava i tal, bueno, en fi, unes coses, però jo vaig descobrir també de que al voltant d'aquesta barberia, estem parlant de 1800, o sigui que ja fa més de 200 anys, en aquesta barberia n'hi havia un obrador de pastissos, de pastissers de carn, que dona molt que pensar. Però és que en l'altra banda n'hi havia també un obrador de fàbrica de sabó. I clar, també això del greix, en fi, això, però, no té una prova documental. El que sí que té una prova documental és que en este manuscrit ho va dir l'home. I ara tinc que rectificar, perquè no era Viñeque, que jo tinc altre manuscrit que també dia una cosa pareguda, sinó era Pau Carcí. Pau Carcí era el verdadero, el que fa el manuscrit, que és una crònica de València, és un valencià que fa una crònica. Bueno, doncs és, després de dir esta notícia, ell diu, esta cosa és verdadera. O sigui, que ell sabia que era verdader. O sigui, que ell ho remarca, que diu, no, esto no es una historieta que conten per ahí, tal, no, esto es verdadero. O sea que, bueno, pues el carrer Mayans pues ya se ha convertit en un punt de referència en que conten esta història, i sobretot tinc que dir que debería ser un carrer prou terrible, prou enigmàtic, perquè tenim que pensar que el carrer Cerrajeros o Mayans en valencià estava, per una part, aquests xicotets obradors, que no seria una part molt concorrida, una part de pas a València, però és que en l'altra banda estava el mur del cementeri, 2 cementeris, el de Santa Catalina i el de Sant Martín, que estaven separats per també un mur. Pues este mur, clar, seria un carrer tenebrós,
perquè en un lloc, per una banda, no n'hi haurien cases, era el mur del cementeri, i per l'altra pues, estaven aquests xicotets obradors que, bueno, passava qui passava. També és un carrer molt estret, o sigui que la història de Port la tenien perfecta. Sí, sí, a més angost i a més un poquet irregular també, o sigui que es donava tot per a ese moment de la barberia, no? Bueno, pues siga com siga, la realitat és que jo posseix el manuscrit i que ahí està, inclús en un dels llibres, no sé ara si La València Canalla o La València del Más Allá, reproduís que la part del manuscrit on parla del fet. Pues, ho has introduït perfectament, La València del Más Allá. Este és un altre aspecte del col·leccionisme que va des dels amulets, l'esoterisme, la màgia, les supersticions, etc., que s'ha anat col·leccionant també. Fixem-se que anem tocant temes prohibits tots, en el sexe, l'ocult. No? Sí, temes ocults, efectivament, si era la paraula. Jo sempre m'he interessat allò que no estava molt divulgat i que donava peu pues, a escriure pues, un llibre totalment. Però jo tinc que dir que tots els llibres que escric són d'una forma que vull contar històries. No, mai escriure, perquè a més jo no ho sé, una tesi doctoral analítica sobre un fet i tal. No. Jo vull contar-lo i és de divulgació. I això és el que més interessant estic. I La València Prohibida i La València Más Allá, o per exemple un llibre que m'encanta, La València Canalla, València Canalla, que parla de la delinqüència de carrer, o de un llibre d'exorcismes que també va ser el primer que jo crec que s'ha escrit en València, que és Però existe el diablo, pues això també és un llibre meu, que també conta històries, eh? Respecte a La València Canalla, i crec recordar també en Figues i Naps, n'hi ha una característica del llibre que és molt curiosa, que a mi m'agradaria també que la desenvolupares un poc, que és un glossari al final, explicant tots els conceptes peculiars, què és un duro, què és un no sé què, és, sí. Tot el que se feia, diguem-ne, o sigui, un llenguatge característic d'eixa València oculta, no? En el cas de La València del Más Allá no recorde, però també sé que n'hi havia un catàleg de... Sí, de en València Canella sí que ho posa, un glossari del món de la delinqüència que té que veure en l'argot dels delinqüents, no? Que això de pues, fer la muleta, en fi, els carteristes i tot això. I sobre Figues i Naps sí que m'era imprescindible fer un glossari perquè sabeu que València està molt lligada a una qüestió agrícola i la qüestió agrícola diguem que té unes connotacions a vegades eròtiques, no? No és gens diguem desconegut dir la figa i el nap per anomenar els sexes de tant de l'home com de la dona, o per exemple eixa València totalment habitual o totalment que se veia envoltada per fets, per exemple pues, els pardals o qualsevol no sé, en fi, qüestió agrícola, no? I jo penso que era indispensable posar-ho, perquè potser en el llibre està posat una frase i perquè el lector entenga què vol dir aquesta frase tenia que anar al glossari. Quin és... entrem un moment en La València Canalla. La València Canalla és un llibre que conta les malifetes en València per a estafar a la gent, etc. No? Carteristes, el que hem dit. Quines són les fonts documentals en aquest cas? A mi m'ha estranyat moltíssim, perquè jo anava llegint i deia, a veure això, com s'arriba fins així, no? I si en concret, com bueno, enteraves de les històries? Qui conta aquestes històries? De l'època més antiga, pues, està basat en dietaris antics, que potser se diuen, pues, s'ha apressat a fulano de tal, que no sé què, que tal, i llavors d'ahí se trau la història, no? De l'època més moderna, n'hi ha una qüestió que jo vaig parlar en carteristes majors i la memòria oral és fonamental. El lobo, per exemple, o n'hi va un altre que va contar la història del Vidita. El Vidita era el bastre també d'un antic llibre que parlava sobre l'AMPA,
l'AMPA i tal, i ahir pues, vas extraure tot els que estaven actuant així a València. El Vegeta era un personatge increïble, que era baixet, encara de xiquet, una cara anyinyada, i este home tenia una, diguem, una treta, no?, de quan l'agrava la policia, els policeros municipals, començava a explorar i deia: jo quiero ir con mi mamá, jo quiero ir con mi mamá, dice que jo quiero ir con mi mamá i tal. Clar, la gent que estava al voltant, que no sabia qui era el Viditas, pues li reprovava als policeros de dir: oiga, què està fent el xiquet? I els policeros sabien que no, que era un home de 30 i pico d'anys. Bueno, pues esa vida del Viditas, la track la foto, i la gent en la foto, perquè per mi és molt important en els llibres les imatges. Imatges és un reforç de lo que s'està dient, no? I la gent se dona compte de que efectivament quan se diu que una cara de xiquet, pues veu la fotografia, sí, clar, i tenia 30 i pico d'anys. Pues bueno, pues esa part, diguem, de la massa antiga, pues, a lo millor d'antics detalls, de, en fi, d'històries a lo millor que s'han contat, i ahí se va desenvolupant tota la història, no? I la part més moderna, pues, molt de diari, molt de la part de la informació de diaris de successos. Per exemple, n'hi ha com el Caso, el mític Caso, que era el diari de on hi havia tots els successos i tal, però així n'hi ha uno, no s'ha fet així, crec que és de Madrid, però des de la Linterna. I la Linterna jo l'he buidat tota, tot, i els casos valencians me'ls han anat. I ahir, pues, tra casos de la gent que venia les sabates i les botes en el darrere del Mercat Central, i eren sabates i botes dels difunts. I això, pues, ahir l'he tret d'ahir. Pues, clar, ningú parlaria d'això si no anareix a fons estranyes, rares. Parlant de fonts estranyes, aquestes entrevistes en gent de l'AMPA i això s'han quedat registrades o foren... Bueno, s'ha quedat... Sí, jo tinc algunes... perquè ahir no podia anar en una gravadora. Tenia, per exemple, tinc una gravació per mi molt intensa, que va ser l'Archiputo, que seria un home que vamos, estava clavat dins de l'AMPA i dins de tot això. Un altre que era el jefe del CAP de la banda Los Enguantados, que este home era un pobre home, però va tindre la mala sort que el pillara una vega furtant xorissos d'un tramarinos, i era la primera vega que l'agarra, i d'ahir pues, va ser una seqüència de mala sort, no? de coses. Va fundar una banda, però que avui seria una pel·lícula de, no sé, de Tony Blanc, perquè, bueno, me contava històries que jo me moria de risa, no? I esta gent sí que la tinc registrada, la tinc en anotacions i tal, i sobretot plasmat en els llibres, un resum, però tinc a lo millor vivències de gent que jo he entrevistat en la plaça Redona, en un baret que n'hi havia allí, on anaven a dinar, un home que jo vaig conèixer, que ja ha mort, que deien Román el Lobo, que este home me'l trobava en els anys 80. Hombre, Román, tal, que, com ha anat avui? Ui, fatal. Està posant-se la cosa molt mal. Ahir dos carteres i... Bueno, en fi, entonces resulta de que, oye, si alguna vega algun amic meu i tal, sí, no te preocupes, tu me dius que si no és fulano, és fulano i tal. Després estava en dos dones i, bueno, en fi, esa seria... Vaig entrevistar, i això sí que és una pena que no tinga cap fotografia ni res, però vaig entrevistar a l'assassina del Cine Orient, que vivien al barri del Carme, al carrer Moret concretament, rodejada de gats, i crec que tenia un gos o dos, i això sí que és una pena que no tinga cap apunt, però sí que em va contar perfectament com el va desquartitzar i tot, o sigui que després ha fet una pel·lícula. O sigui que... Això anava a dir jo, no sé quina pel·lícula és perquè crec que no l'ha vist, però i si el crim és famós per això? Pues esta dona,
allí vivia en una planta baixa, carrer Moret, quasi donant a Blanqueries. Podíem ferrar un model. Sí, sí, no? Sí. Tornant un moment també que hem passat molt ràpid tal volta per la València del Més Allà, ahir també hi havia una col·lecció d'objectes, suposo, de... Sí, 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 sí. Anem a veure. Mira. Amulets. Amulets, sí, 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 sí. Anem a veure. València era totalment supersticiosa. Això ho diu un viatger alemà, un literat alemà que es deia Fischer. Fischer deixa escrit en una de les guies de 1808 o 1800... No, no, abans de la guerra del francès, 1804 o per ahí, ell diu la superstició de València. Diu, m'ha donat i estic bocabadat de que quasi totes les persones tenen una figa era l'amulet que se posaven de la mà tancada en el dit aixina, que era un amulet contra el mal d'ull. I este home diu que molta gent diu, estava d'azafatge o estava d'os o de no sé què i tal, i després molta gent té també nòmines. Nòmines eren posats en el coll com si foren un... El que passa que estaven en l'interior de la camisa, eren un saquet en oracions que eren per a protegir del mal, eren protectors completament, no? I aquestes nòmines jo vaig aconseguir una o dos, vaig aconseguir en una paret que se derriba aparegué un saquet en una figureta i en moltes oracions contra el demoni, i tot això el tinc en casa. Clar, això demostra que València era molt supersocial. Per què era molt supersocial? Perquè tenia una... venia la superstició dels àrabs que estiguen a València, que eren molt, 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 molt supersticiosos. I resulta de que en el segle X, que era el segle negre i el segle del oscurantisme, pues clar, si un capellà o la pròpia església dia que anaven a anar a l'infern i que l'infern estava ple d'animals que se menjaven les persones i que els focs i que no sé què, pues esa València tenebrosa, diguem que, clar, tenia que protegir-se d'algo, i esa protecció eren els amulets i tota classe de sortilegis, per exemple, que feien bruixes, però que no siguen bruixes, que eren gent que diu que, a veure com se dia, que sabien més enllà, o sea, que, o que estaven tocats per la gràcia divina i tal, i entonces eren una espècie d'adivinadores, no? Tinc entès que vas arribar a parlar en l'exorcista de la Catedral de València. Sí, sí, això va ser molt fort. Tampoc vas poder portar una gravadora, però este home em va fer passar, després de dos o tres intents, perquè no volia i tal, diu, però vostè per què vol això i tal? Bueno, tinc una anècdota en ell, que una vegada passa a la catedral, anem a un habitacle que n'hi havia allí, com si fos un amagatall, i allí vaig fer l'entrevista, i em va posar la mà en el muscle tot el rato, i parlant i tal, i mira, este home, en fi, posar la mà era una espècie de no sé, d'estar proper, no? De tal. Però en un moment donat me va dir, vostè sap per què li posa la mà? Diu, pues, no ho sé. I jo, hombre, per una qüestió amigable, no? Diu, no, no, no. Era per saber detectar si vostè és una bona persona. Vostè me va deixar gelat, perquè, clar, diu, tècniques que empleaven ells per a saber, i diu que sí, que n'hi havia casos d'endemoniats i que havia tractat, feia poc de l'entrevista, havia tractat una xiqueta de 15 anys, que era d'un poble, que l'havien portat allí. Jo m'imagino que tot això dels exorcismes, pues, és una qüestió d'esquizofrènia, inclús. Ara sí que té sentit que s'estudia i tal, però que això de tindre el dimoni dins del cos, pues, una qüestió de les pel·lícules ja, o sea, que s'ha quedat, però que s'han fet molts exorcismes. I soc de les primeres persones que va demostrar que en la plaça d'Ajuntament, on estava el convent de Sant Francesc, ahí se feien exorcismes. És que, precisament, tinc un llibre del 1684, crec que és, que ho posen al meu llibre del Diablo, no? Que
és un manual d'exorcistes fet per un franciscà a Sia València, o sigui, que era el convent de Sant Francesc, precisament on està l'Ajuntament ara, un centre d'exorcismes. O sigui, que molt, molt curiós. I tocant un altre tema, mira, el vincle de la, del, on estava el convent de Sant Francesc, que ara se fan les mascletades en la mateixa plaça on sí. estava el convent, doncs se feien els exorcismes, viatgem cap a la pirotècnia, i n'hi ha una dita curiosa que també li he agarrat, que és també l'anàlisi i la investigació sobre les festes i les falles, de desmentir un poc els inicis de les falles. I jo fa temps que vaig llegir una espècie de promesa, bueno, promesa d'investigació, seria de veure quin és l'origen de les falles. No sé si s'ha trobat algo al respecte. No s'ha trobat res al respecte, perquè llevant de, del manuscrit que jo tinc de Vinyeque i d'alguns viatgers que, i sobretot lo de l'ordenança del, del segle XIX de l'intendent de la ciutat, en la qual diu que no se podien fer falles posades en la frontera de les cases per allò de, dels incendis, llevant d'aquests documents que parlen realment de falles, clar, hi ha molts documents que parlen de fogueres, de les fogueres que se feien per una celebració, per la vinguda d'un rei, o se parla dels artificis com a monuments que se feien implantats i tal, però realment de falles no. El que passa és que ahir sí que l'Associació d'Estudis Fallers està recabant molta informació, i jo suposo que dins de poc hi serà algo, ja no en concret, però sí que donarà molt que parlar, no? Però jo penso que les falles va ser una festa espontània, que en un moment donat se feien fogueres, com se fan fogueres en moltes ciutats antigament, no? Pues, com si som barroquistes, no? Pues algú pensaria que posar un ninot, que en principi si no podia ser una crítica social o del poble cap a un poder establit, com era el rei o els governants o els poderosos, això va desembocar en el segle XIX, que aquesta crítica fora satírica, i entonces aquesta sàtira pues, ja parlava de moments de veïns que a lo millor pues, posaven aigua en el vi o alguna situació amorosa entre alguns veïns i demés. S'estan descobrint, en qüestió de les falles, s'estan descobrint jocs fora de València on també n'hi ha una festa pareguda. Sobretot, mira, n'hi ha un gravat, ara no recordé el nom, de Howard, que era un gravador del segle XVII, molt interessant, que en Londres se feia la crema de la, o la crema de la, de les rabadilles, o el que sigui, seria, bueno, en anglès no ho sé dir ara, però era, posaven ninots peleles, que pareix que és l'origen del falles, que se penjaven per els carrers i després una espècie de traques o forces artificials les prenien focs, pues, i en el gravat se veu moltes fogueres en punts determinats de la ciutat, i gent que anava com si fossin carnestoltes en el ninot, que era una figura estrambòtica, per a cremar-lo. O sigui que n'hi ha moltes connotacions de festes que es feien, no? Però ja dic que el verdadero, diguem, origen de les falles, perquè no s'ha descobert, jo penso que d'un moment a l'altre hi serà un document del desert que parle ja no d'una foguera o d'una luminària, que era la paraula més concreta on se detalla molt el món de les falles, sinó que parle d'uns ninots o d'un ninot que compondria una falla, no? Entonces, estaríem parlant el pas de la foguera a la pròpia falla. Bueno.
perquè, clar, és que el món de les falles és una altra veta de material a descobrir, de, perquè és cultura popular, en definitiva, la cultura popular, al no estar coberta per allò que ha sigut la bibliofília tradicional, és tota una veta a descobrir coses i fulletons que a saber d'on ixen i... Sí, de fet en el, ja en el segle d'Eneo n'hi ha gent que va escriure, per exemple, mira, Vinyeque descriu les festes en 1800 de neu. És Vinyeque ve en 1800 de neu. En el llibre facsímil, no? I ell pregunta per l'origen de les falles. 1800 de neu, eh? I la gent d'ací li diu, buf, això és molt antic. Això ningú ho sap. És molt antic. En 1800 de neu. Si és molt antic i és un... Home, sí, una persona que no sigui un historiador pot dir, ui, això cosa dels moros, qualsevol cosa antiga, no? Però que almenys venia de 100 anys enrere, perquè si no, no haguera dit que és molt antic i tal. Pense que apareixeran documents que en la qual pues, se deu no un pas més i se detalla, pues, igual que ho detalla Vinyeque, que diu que és un tablado en un ninot i tal, pues, tal vegada aparega pues, una informació un poquet més ampliada de lo que és una foguera en si. Bé, hicim un moment de les investigacions purament dites i anem a lo col·lectiu, al punt de l'associació bibliogràfica, no? I com arribes a l'associació i com ara la presidixes des de fa 10 anys, més o menys. Sí, la Societat Bibliogràfica Valenciana, que precisament porta el nom de la primera impressora de València, la primera impressora que se tenga notícies, que és Jerònima Calés, pues clar, se crea arrel d'una exposició de la impremta valenciana així en la Llotja, s'ha fet on s'exposa una sèrie de llibres increïbles i tal, i una reunió de gent molt interessant al llibre, pues crea la societat. Jo per el temps, passaren 6 anys o per ahir, m'ho digueren perquè sabien de la meva afició als llibres i va formar part de la societat. Per el temps va passar també uns anys i pues, de ser vocal pues, me varen elegir com a president i ahí estic fins a l'actualitat, ja 10 anys. Esta societat bibliogràfica, diguem que és important perquè és una espècie de recorregut el que fa d'altres societats bibliogràfiques que duraren molt poquet de temps en València. En Espanya existissin 4 o 5, que està la de Barcelona, està en una d'Extremadura, també en Sevilla i tal, però nosaltres ja portem, fa poc, celebrarem els 25 anys, con el qual és un hite, reproduint llibres estranys. Ara acabem de reproduir un llibre que és exemplar únic, que està en la Biblioteca de l'Escorial, que és una espècie de recorregut per València, una obra laudatòria, no? en un poquet en vers, i bueno, pues, ahí estem fent una llavor de recuperació i sobretot d'estudis. N'hi ha gent de tot tipus, o sea que n'hi ha des d'un arquitecte fins a una persona normal i corrent, amant dels llibres, se paga molt poquet perquè no pretenem res, o sea, simplement pretenem editar llibres, tenim reunions entorn al llibre i sobretot pues, això ser una espècie de seqüència de tot el que era en un passat les societats bibliogràfiques, que així en València existiren 3 o 4, però que no duran tant de temps. O sea que publiquem un llibre anual que se diu Passions bibliogràfiques i anem per al quart en aquests moments, que ahir tots els socis incluyen, o sea, vamos, fan articles o fan estudis relatius als llibres. I això és molt important, perquè això és i les passions bibliogràfiques, diguem que estan en Dialnet, que en el qual estan penjades en la red i qualsevol pot investigar o bueno, ampliar aquests estudis. Pues anem a les passions bibliogràfiques futures i abans de començar l'entrevista parlàvem de quins projectes n'hi ha entre mans i que eren molts
i m'agradaria que fèrem un tast entre ells de quins són els projectes que, o els desitjos de treball futurs que n'hi ha entre mans ara mateix. Bueno, jo he dit que per fer tots els projectes que tens al cap, perquè una història sorgís és una finestra oberta a tres històries, no? Entonces se multipliquen, però el projecte més immediat tinc tres, diguem. Un és que he començat ja a treballar sobre una biografia que la veig imprescindible, que és la biografia del transformista Lamargot. El transformista Lamargot, en els anys 70, que va començar el transformisme a València, ha hagut una sèrie de persones que han format part d'aquesta història del transformisme, i Lamargot va ser essencial, no? Perquè va ser molt reconeguda. Tinc que dir que és un home, que és, se diu Antonio Campos, i que ha començat a fer la pròpia vida, precisament basada en la memòria oral del propi artista, però que també entra, que és, estic escrivint o iniciaré l'estudi sobre el transformisme valencià a ser València, que pràcticament ha desaparegut. I bueno, un altre projecte que tinc és fer una espècie de catàleg sobre les obres eròtiques que tinc, que tinc al voltant de 500, de tot tipus, no? Obres eròtiques antigues, i que jo el vaig a titular l'Infernet, perquè entre els bibliòfils, quan se junten i tal, on és l'Infernet, la teva biblioteca? I és allà on estan les obres prohibides, o les obres, a lo millor, que han sigut esprugades, o que traten d'erotisme, pornografia, però antigues. I bueno, pues, ese és l'altre projecte que tinc. I un altre projecte, tal vegada el més, diguem, el que més il·lusió tinc, però que això no sé si se podrà aconseguir, perquè és difícil, és fer una fundació. Una fundació en tot la meva biblioteca, tot el que jo tinc, tot el meu arxiu fotogràfic, que són uns 20.000 fotos, tot fer una fundació perquè estigui a l'abast de tots. O sigui, jo donar tot a la fundació i que la fundació s'encarregui. Bueno, per dir un projecte més ambiciós seria que en la fundació n'hi haguera una sala d'exposició o una sala on se feren presentacions de llibres, on se feren xerrades de cultura, que no tinguera ànim de lucre, i que ahir pues, el que tot el que demanara se beneficiara de tindre l'espai, no? I sobretot ser un punt de consulta dels meus llibres, el meu arxiu, i bueno, en fi, una espècie de centre cultural que bueno, no sé si arribaré a aconseguir-lo, però perquè això és un poquet costós i tal, però bueno, ahí si m'ajuden les institucions, pues tal vegada siga realitat. Dos curiositats per acabar. Un llibre com Figues i Naps, que és tan sexual i tan de la València prohibida, té un muntó de referències bibliogràfiques i és quasi un homenatge més als llibres que al sexe pròpiament dit, perquè hi ha moltes literatures del segle XVI, del segle XVII, del segle XVIII que estan referenciades ahir, no? I per una altra banda també diu molt que alguns dels llibres estiguen dedicats als teus pares, no? I això és important perquè també connecta en ixe passat del que començàrem la entrevista, d'ixe barri del Carmen i d'ixe referent. Pues, fica't, primer, el llibre de Figues i Naps, efectivament, n'hi ha molta bibliografia, perquè jo, sobretot, no me guardo res, vull donar a la gent, a l'investigador, per a la gent normal i tal, d'on trac els temes i a vegades són llibres desconeguts. I per la part de meus pares, mira, fica't, l'altre dia vaig estar en una xerrada, en una conferència, junta un investigador que és un investigador a nivell europeu, que és el francès Jean-Louis Guerenya, molt amic, que és un catedràtic que ha tret molt sobre erotisme i sobre tot això, i donarem una xerrada amb dos en la Facultat d'Història. Jo, en aquest moment,
vamos, quasi me poso a plorar quan estava allí entre tanta gent que m'estava sentint, perquè jo pensava en mos pares. Mos pares estarien dient, si m'hagueren vist, un fill sense una formació acadèmica que està donant una xerrada allí, que n'hi havia professors de la història contemporània, que n'hi havia alumnes, jo allí, no sé, intentant divulgar els meus coneixements, i la gent aplaudint, la gent dient que s'ha fet curt i tal, pues jo en aquest moment pensava molt en mos pares. Pensava en mos pares la situació de que si jo anava a Belles Arts o a l'Arts i Oficis i havia tret unes notes increïbles i al mes me vaig veure treballant en un almacén de ferro i després en un molí d'arròs, d'alguna forma està dient que jo el que tenia capacitat per a altres coses, per a aquestes coses a nivell d'esforç sí que ha sigut ma vida, i sí que m'he envoltat de llibres, els llibres que jo no he tingut l'oportunitat de tindre en el seu moment, en el moment de la infància, de la formació intel·lectual. Moltes gràcies, Rafa, per tota l'entrevista. Res més a afegir, jo crec que aquest testimoni ha sigut una cirereta per a un programa molt entretingut, que ens ha quedat llarg, però això és bona senyal també, hem gaudit molt. I ens hem deixat molts temes en el Tinder, però vaja, precisament perquè estan en el Tinder se podran escriure coses. Pues mira, jo encantat, perquè he estat molt a gust amb vosaltres i bueno, me teniu a disposició de lo que... Simplement afegir de que els llibres, la cultura en si, té que ser un escut contra la barbàrie, contra el món que vivim de titulars i de el món que vivim que bueno, no, pense que el llibre mai desapareixerà, però el que no té que desaparèixer mai és la cultura, les persones, perquè així anirem cap a un món millor. L'escut contra la barbàrie és fonamental. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.